Victòria del Rec amb l'Àser Caldes contra un Mataró que lluitava per sortir de les places de descens. Un 5-3 va ser el resultat final al marcador en un partit on el Caldes s'enfrontava a una bèstia ferida. Un Mataró arraconat a la darrera posició de la taula i amb necessitat de puntuar. Penso que encara que siguin últims no tenien res a perdre. Jo els he vist molt, molt desinhibits, els he vist molt, molt ràpids a la seva línia. Practica un hoquei molt vertical i a partir d'aquí doncs, amb penjades de pilota, segones jugades, doncs ens han arribat i bé, els dos gols han sigut així. I el tercer falta directa, però ha sigut un partit, ja et dic, de muntanya russa i al final havíem d'acabar de treure els tres punts, que era el més important, perquè un equip que està baix de tot, al final a nivell mental has d'estar als 50 minuts posat. El pavelló de la Torre Roja es va tornar a convertir en un fortí pels calderins, que van sortir escopetejats només començar el partit. Un gol de Xavier Rovira, quan no havia transcorregut ni tan sols un minut, encetava el marcador. Més endavant, dos gols de Marcos Blanquer deixaven el 3-0 pels calderins. La primera meitat hagués estat perfecta pels d'Eduard Candami si no hagués estat per la diana d'Àlex Cantero, que va deixar el 3-1 al marcador. Jo penso que el partit se'ns ha posat bé de cara. Ells amb el 3-1 han pogut entrar abans de la mitja part. I bé, amb el 3-2, doncs, per mi és el millor de l'equip, no? La reacció de dir, bueno, el cop d'autoritat de dir no se'ns escapa, hem fet el 4-2 i el 5-2. I bueno, i penso que després hem tingut per haver fet algun gol més i l'últim gol, doncs, bueno, penso que és una jugada que ens han quedat tres passats, ens han fet la directa i el 5-3 final, no? La segona part començava amb la reacció del Mataró, un gol d'Eric Florenza que feia preveure un final més ajustat. Els dos gols dels locals van acabar desveint les possibilitats dels del Maresme. Dues dianes de Sergio Mires i Xavier Rovira que deixaven el 5-2 a l'espera del gol final de falta directa d'Eric Prats. Estem contents perquè tornem a guanyar. Era molt important en aquests dos partits abans de Setmana Santa. El primer ja l'hem tret, a veure la setmana que ve Voltregar, però contents pel joc que ha costat una mica. L'ambient era fred, una mica costava, però l'actitud molt bona. El Club Hoquei Mataró va esgotar una oportunitat més per mantenir la categoria a la Hoquei Lliga. El Caldes, en canvi, segueix sent la gran sorpresa de la temporada, situat tercer de la competició per darrere dels totpoderosos Barça i Liceo.